Benvinguts i benvingudes al Notícies Vespre. La sequera continua provocant conseqüències negatives al Baix Camp i al Priorat. El fet que els pantans d'ambdues comarques estiguin sota mínims fa que els municipis hagin de buscar alternatives per poder-se abastir d'aigua. És el cas de Riudecols i Riudecanyes, que han optat per buscar nous pous precisament per intentar trobar noves fonts d'aigua. I entrem de seguida, aquest dimarts 17 de setembre, en el qual tornarem a parlar del trasllat de l'estació d'autobusos de Reus. Després de la creació d'una plataforma en contra del projecte i de la possible moció o fins i tot mocions del pròxim ple, el govern municipal ha sortit a desmentir algunes de les informacions que circulen sobre aquest tema. El consistori nega, per exemple, que s'eliminin zones verdes i que s'implantin noves zones blaves d'aparcament. El mateix Ajuntament ha desencallat un dels principals esculls dels darrers 15 anys a la ciutat. S'ha aprovat treure a subhasta l'edifici que havia acollit la Guilleta. Aquesta operació posa en marxa la venda de Pic Aguilera, una antiga fàbrica tèxtil que havia de formar part de l'operació financera per a aleshores el nou Hospital Sant Joan. El Reus masculí ha superat la barrera del miler de socis i sòcies a la segona jornada de la Tercera Federació, una fita que consolida el vincle existent entre l'afició roig i negre i el primer equip de l'entitat reusenca. Aquest dimecres s'inaugura el Centre de la Imatge Mas Iglesias, una exposició que estarà disponible fins al 30 de novembre. Es tracta d'una mostra de l'obra del fotògraf Josep Maria Canyelles, que comptarà durant tot aquest temps amb diverses activitats paral·leles. La falta d'aigua al pantà de Riudecanyes està portant molts pobles al límit, sobretot els que s'abasteixen directament d'aquest embassament. També està passant en pobles que no tenen connexió amb el Consorci d'Aigües de Tarragona per tenir aigua del riu Ebre, uns pobles que ara estan havent de recórrer a construir nous pous que els facin obtenir aigua del subsol. La suma entre la poca pluja i els mesos que s'acumulen sense aigua provoca que ara només els pantans s'estiguin assecant, sinó que també ho fa el subsol. Pobles que abans s'abastien dels seus propis pous o també del pantà de Riudecanyes ara mateix no tenen d'on treure l'aigua. És per aquest motiu que el seu recurs és construir nous pous. A través d'estudis que indiquen on hi ha possibilitats de trobar aigua, perforen el terra fins a grans profunditats a l'espera de trobar aquest recurs. A Riudecanyes, per exemple, i per tercera vegada en aquest darrer any, fan l'intent de trobar aigua sota terra. Fa un mes que es recomana no beure ni cuinar amb l'aigua de l'aixeta, ja que la terbolesa causada pels tractaments de potabilització i reducció dels nivells de magnès han fet malbé l'aigua. I l'Ajuntament ha hagut de fer-se càrrec del repartiment de garrafes d'aigua entre els veïns, un sobrecost aproximat d'uns 5.000 euros mensuals pel consistori. Aquest tercer pou ja ha arribat a una profunditat de més de 250 metres i des de l'Ajuntament estan esperançats. Voldríem que tingués molta aigua, però malauradament doncs, Riudecanyes té un subsol que és tot granític. El granit és difícil trobar aigua, és un granit molt dur i amb molt poques escletxes per on l'aigua pugui circular. Hem d'encertar el lloc de poder-les trobar i anar sumant, no?, aquests petits passos d'aigua. De moment estem lluny d'arribar als propòsits que ens hauria agradat arribar. Seguirem perforant, de moment som aquí, seguirem perforant i a veure què som capaços d'arribar a trobar. I si no, n'haurem de fer alguna altra. Un cas diferent és Riudecols. Ja fa més d'un any que s'han de subministrar a través de cubes d'aigua i a mesura que han passat els mesos han anat augmentant els costos, sobre uns 35.000 euros mensuals. En aquest cas van trobar aigua a la primera. El pou ja està fet, als afores del poble, i esperen poder-lo connectar a un dels dos dipòsits municipals ben aviat. Però no és la solució definitiva. Saben que la salvació és la connexió amb el CAT. El CAT ens portarà l'aigua de l'Ebre cap aquí, cap al poble de Riudecols, també al Forja i a les Borges, però esclar, això no arribarà fins al 2027. Llavors, què fem fins al 2027? Hem netejat mines, hem reduït pressions, hem fet dos pous, el primer no va sortir bé, va sortir l'aigua no apta per l'ús de boca, i ara últimament hem fet aquest altre pou, que aquest, fent les analítiques corresponents, doncs es veu que sí. Tampoc no en té massa d'aigua, però ara tot és benvingut. Riudecols està ara pendent de les autoritzacions de l'Agència Catalana de l'Aigua i del Departament de Salut de la Generalitat perquè l'aigua es pugui consumir, encara que les analítiques asseguren han sortit bé. Gràcies.
L'anunci del trasllat de l'estació d'autobusos de Reus continua generant controvèrsia. Ahir us explicàvem que la plataforma veïnal que s'oposa manté el pols al govern i que Junts presentarà una moció al plenari d'aquest divendres, que podria no ser l'única. Amb aquest escenari, el govern ha volgut sortir al pas per desmentir algunes informacions. Aquest dilluns s'ha dut a terme l'última de les reunions informatives que ha programat l'Ajuntament de Reus per explicar als barris del sud de la ciutat el projecte de transformació urbanística que està previst implantar en aquesta zona i que, entre altres coses, ha de traslladar l'estació d'autobusos i renovar el mercat del Carrilet. Doncs bé, és tanta la cua que està portant aquest tema, sobretot després de la plataforma que s'ha creat i la moció que hi ha sobre la taula per part d'alguns grups de l'oposició, que el govern de la ciutat s'ha vist obligar a comparèixer aquest dilluns a la tarda per dir-hi la seva. El consistori assenyala que hi ha una sèrie de desinformacions que estan corrent, que no són certes i que estan disposats a reunir-se amb tothom i anar donant solucions a les queixes de la ciutadania. Hi ha una sèrie de desinformacions que estan corrent que nosaltres no sabem d'on surten, no estan dins del propi projecte. Per exemple, hi havia un de que es perd metres de zona verda, quan ni per voluntat del govern municipal ni per llei podem perdre metres de zona verda en aquesta modificació urbanística. També corria que hi hauria zona blava a la zona, no sabem exactament d'on ha sortit aquesta informació que hi hauria zona blava. Es va informar també que s'arrencaria del Pinar que hi ha just davant de Mas Iglesias, tampoc sabem exactament d'on ha sortit aquesta informació. Després d'aquesta intervenció del govern, l'alcaldessa i altres membres del consistori s'han dirigit a l'escola Maria Fortuny per dur a terme l'última d'aquestes reunions amb els veïns de la zona. Una xerrada que ha plegat una cinquantena de persones a les quals se'ls ha tornat a explicar l'avantprojecte i que, a diferència de la darrera celebrada a la Biblioteca Pere Anguera, s'ha dut a terme amb més tranquil·litat. Ara la voluntat és, en un futur, dur a terme també aquestes reunions amb la Federació d'Associacions de Veïns de Reus i amb totes les entitats veïnals de la ciutat per involucrar-nos en un projecte que no només afecta els barris del sud, sinó que afecta també a tota la ciutadania. Precisament la ciutat de Reus augmentarà el nombre d'habitatges de protecció oficial de cara a aquest 2026. Aquest matí l'Ajuntament ha fet l'acte inaugural a la parcel·la on s'instal·laran 132 nous pisos, situada al carrer Jaume Vidal i Alcover, al barri precisament de Mas Iglesias. Amb la construcció d'aquests apartaments, que tenen una duració prevista d'un any i mig, el nombre d'habitatges destinats al lloguer social serà de prop de 400. El barri de Mas Iglesias acollirà 132 habitatges de protecció oficial amb una capacitat per acollir vora 400 persones. El projecte ha estat finançat pels fons europeus Next Generation i la construcció dels pisos serà d'un any i mig, previstos, per tant, per 2026. Els apartaments es construiran en un dels solars municipals dels quals disposa l'Ajuntament, situat al carrer Jaume Vidal i Alcover i amb una superfície de 2.000 metres quadrats, una localització que ha estat escollida pels serveis i projectes que s'impulsaran al barri i la zona sud de Reus. Aquí tenen un solar ideal perquè pel barri on està, un barri que està en creixement i és un barri que està perfecte, amb infraestructures noves, tenim la biblioteca que es va engegar el 2010 també el projecte, per tant un barri amb l'institut, l'escola, un barri ple de serveis, ple de projectes nous vitals i pensàvem que un projecte com aquest era ideal fer-lo en aquesta zona de la ciutat. Els pisos tindran una renda controlada associada als metres quadrats útils dels habitatges i estaran orientats cap a la sostenibilitat mediambiental. Per exemple, els residents comptaran amb 40 places de garatge i amb més de 200 punts de bicicleta com una aposta per la mobilitat sostenible. A més, l'edifici estarà articulat al voltant d'un pati i una zona verda que disposarà d'una àmplia zona comuna per afavorir la connexió entre els veïns i tindrà una instal·lació de plaques solars a la part superior de l'edifici. Amb aquestes mesures, que formen part del Pla Estatal de Recuperació, Transformació i Resiliència, es pretén millorar l'eficiència energètica i reduir la petjada de carboni a només 2 kg de CO2 emesos per any. Frente a 22 kW metro cuadrado año, lo que hace este edificio es tener 14, una letra con muy poco consumo, que hacen que este edificio, este nuevo edificio, sea como estos nuevos edificios de estos planes de recuperación, transformación y resiliencia que ayuden a mitigar el cambio climático y a convertirse en un edificio nuevo de esta época. En total, el projecte tindrà una inversió de 17 milions d'euros i entre els apartaments previstos i els que ja s'han construït, la ciutat de Reus comptarà amb prop de 400 pisos de protecció oficial de cara a l'any 2026. Primer pas ferm per la venda de Pica Aguilera. El govern de Reus ha iniciat els tràmits per desprendre's de l'antiga fàbrica tèxtil ubicada a l'avinguda del president Companys. Implicarà, de fet, vendre's l'espai on hi havia la illeta, el servei d'atenció a la drogadependència i la salut mental, que va tancar fa uns mesos.
El govern de Reus certifica una vegada més el punt final a la illeta, ara amb la venda de l'immoble que l'acollia. La Junta de Govern Local va aprovar dijous passat la licitació que ha de servir per despendre's d'aquest edifici, situat a l'avinguda de President Companys i que ocupa els números 7 i 9. El tancament de la illeta ja va portar polèmica fa mesos, quan l'Ajuntament va decidir acabar-se de desentendre d'un servei que ja havia sentenciat la Generalitat temps enrere a través de l'Hospital Sant Joan. Ha acabat suposant el punt final a un servei pioner de referència a tot Catalunya, gestionat en bona part per l'associació Reus Som Útils. La venda de la illeta suposarà desencallar un escull que fa anys que arrossega l'Ajuntament de Reus, el de Pic Aguilera. Es tracta d'una antiga fàbrica tèxtil que el consistori pretenia vendre's per cobrir part del trasllat de l'Hospital Sant Joan, ara fa 15 anys. La crisi immobiliària va destarotar l'operació i amb un aval municipal pel mig va deixar la situació empantanegada fins ara. El govern local del PSC, Esquerra i ara Reus ha aprovat ara tramitar la licitació d'aquesta venda a través de la qual, segons les previsions, s'hi han d'aixecar habitatges privats. El Servei d'Orientació i Atenció al Benestar Emocional i Mental, engegat per l'Ajuntament de Reus la tardor passada, comença a tenir els primers resultats. Es tracta d'una xarxa de serveis de l'àmbit de la salut mental i el benestar emocional per tal d'oferir acompanyament a les persones que ho requereixin. En aquest sentit, al llarg d'un any ha atès més d'una seixantena d'usuaris. El mes de novembre de l'any passat es posava en marxa el SOAVEM, un servei d'atenció que ofereix un acompanyament, segons demanda, dels ciutadans i ciutadanes que tinguin alguna necessitat en l'àmbit de la salut mental i el benestar emocional. En aquest sentit, s'han atès més d'una seixantena de persones en qüestions molt diverses, però amb un tret en comú, i és que totes elles tenen alguna mena de malestar emocional. L'objectiu del servei és el de facilitar l'accés a la ciutadania a tots els recursos existents i prevenir així alguna patologia o erradicar el malestar. Una porta per facilitar a la ciutadania poder accedir a aquest volum de xarxa d'actius que tenim a la nostra ciutat, són actius locals, però no és només això, és la porta d'entrada i després l'important és tot el que hi ha darrere, tot aquest acompanyament, perquè hi ha un retorn d'informació quan la gent se deriva als diferents serveis, perquè l'important és això, que la gent se senti acompanyada i que en un moment de la seva vida que pot estar una mica perduda, doncs tingui una orientació de cap a on ha d'anar. És per això que una altra de les línies d'actuació del SOAVEM és la creació d'una xarxa d'actius pel benestar emocional i mental, com ara el SIAT, el SAI, LGTBI+, el punt de sexualitat o el servei de consulta i assessorament de drogues i addiccions, entre d'altres. Tot plegat comporta la coordinació interdepartamental de 68 actius, tant externs com interns del propi Ajuntament, per tal de detectar les necessitats del ciutadà i facilitar aquest acompanyament a les persones que ho necessitin. Bàsicament, hem treballat en tres línies d'acció diferents. Primer, en identificar quines són les xarxes d'actius, és a dir, aquella gent que poden estar col·laborant justament, no?, entre uns i els altres diferents serveis, tant interns de l'Ajuntament com externs, que poden donar aquest suport a la ciutadania per donar resposta a diferents problemàtiques. Finalment, la tercera línia d'acció és la de promoció del benestar emocional. En aquest sentit, s'ha promogut tallers i formacions psicoeducatives de caràcter universal, com diferents actes de sensibilització i difusió. Fins ara s'han comptabilitzat 184 assistents a les activitats de benestar emocional. La ponència d'energies renovables ha desestimat la declaració d'impacte ambiental de la planta fotovoltaica Tirassol 1. Es tracta d'un projecte que plantejava travessar la Ribera d'Ebre, el Baix Ebre i el Baix Camp. El motiu principal de la denegació han estat els potencials impactes que pot tenir cap a diverses espècies protegides, com ara l'àliga cuabarrada, i també l'afectació que hi pot haver als sòls agrícoles. La ponència d'energies renovables ha aturat la instal·lació d'un parc fotovoltaic al sud de Catalunya. El projecte s'ha batejat sota el nom Tirassol 1 i compta amb una potència de 49,79 megawatts que travessa tres comarques, la Ribera d'Ebre, el Baix Ebre i el Baix Camp. A la nostra comarca en concret estava planificat que hi hagués una via aèria d'alta tensió de 400 kW a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Segons s'ha comunicat, el projecte compta amb potencials impactes que pot tenir envers diverses espècies protegides, com és el cas de l'àliga cuabarrada, així com també tenir una afectació de sòls agrícoles. La ponència d'energies renovables va aprovar l'acord sobre la declaració d'impacte ambiental del projecte promogut per l'empresa Centauri Energies Fotovoltaiques SL el 19 de juliol de 2023, un acord en el qual ara s'assegura que hi havia un error de fet. Una decisió que es va fer sense tenir en compte un informe
l'informe tramitat pel Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre a principis d'any. Ara i després de veure els estudis, el resultat de les consultes efectuades i els informes rebuts, entre d'altres, la ponència ha formulat la declaració d'impacte ambiental amb caràcter desfavorable. Arribem ara al punt de fer una petita pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. La victòria del Reus contra l'Hospitalet ha suposat la primera de la temporada pels rojinegres. Més enllà del vessant esportiu, cal destacar que el club ha assolit superar la barrera dels 1.000 socis a la segona jornada de Lliga i que ha registrat més de 1.800 espectadors en el primer partit a l'estadi municipal. La temporada 2023-2024, el Reus va arribar a la xifra dels 1.000 socis el mes de febrer, és a dir, amb el curs encarant la recta final. Enguany, l'entitat rojinegra ja ha superat aquesta fita en la segona jornada de Lliga i en ple mes de setembre, una situació que fa palès que l'equip enganxa i que la ciutat té ganes de futbol. A més, se li ha de sumar un altre factor a destacar. La temporada passada, la millor xifra d'espectadors a l'estadi va ser de 1.682 en el partit contra el Badalona. Aquest curs, en el primer partit jugat a casa, el registre ja s'ha incrementat fins als 1.807 aficionats. L'entrenador del Reus, Marc Carrasco, ha parlat d'aquest fet al Cercle Central de Canal Reus. Un orgull infinit. Crec que representa clarament el sentit de lluitar quan creus que les coses estan perdudes. Aquí, desgraciadament, fa uns anys vam perdre el nostre equip. Bueno, i a base de molt de treball, a base d'insistir-hi, a base de treballar-hi, doncs ha tornat a reneixer aquest sentiment. Crec que, a més, amb més força, segurament, amb un volum de decibelis molt més alts del que, per exemple, jo vaig viure quan era jugador. Per tant, estic encantat, il·lusionat i, sobretot, agraït a la gent. Que estigui la gent a la grada no només és per sentiment, sinó perquè el que hi ha al camp t'agrada. I, per tant, doncs, bueno, crec que estem arribant a aquest punt de química que és molt positiu per tothom. Uns números que demostren que el vincle entre l'afició i l'equip s'enforteix dia rere dia i està en un molt bon estat de salut. La pròxima cita dels rojinegres a casa serà contra el Peralada del pròxim 29 de setembre. Abans, aquest diumenge, el Reus visitarà el camp del Mollerussa. I en hoquei, aquest dilluns ha començat el Mundial que es disputa a Novara, a Itàlia. A la primera jornada de la fase de grups, els rojinegres Càndid Ballart i Martí Casas han empatat a 1 amb la selecció espanyola contra França, mentre que el xilè Diego Rojas ha caigut per 7-0 contra l'anfitriona. Debut amb empat de la selecció espanyola de Càndid Ballart i Martí Casas al Mundial d'Itàlia. El combinat estatal ha vist com França s'ha avançat en el marcador mitjançant Roberto Di Benedetto amb aquest xut llunyà quan faltaven menys de 7 minuts per la mitja part. La reacció dels de Guillem Cabestany ha estat ràpida i Marc Grau ha fet l'empat poc després aprofitant una assistència de Pau Bargalló. Amb l'1-1 s'ha arribat al final del partit. Pel que fa a la Xile de Diego Rojas, els de José Luis Bertrán s'han vist clarament superats per Itàlia, la selecció anfitriona. Un doblet d'Andrea Malagoli ha permès que els locals marxessin al descans amb un 2-0 a favor. A la represa, el combinat dirigit per l'ex-rojinegre Alessandro Bertolucci ha liquidat l'enfrontament amb un pòquer de Julio Coco i un altre gol de Davide Gavioli. Aquest dimarts, Xile i Espanya es veuran les cares en la segona jornada de la fase de grups del Mundial de Novara. Des d'aquest dimecres i fins al 30 de novembre, el Centre de la Imatge Mas Iglesias oferirà l'exposició Josep Maria Canyelles, de Reus al món. Aquesta mostra de fotografies es complementarà amb la projecció d'un documental i una conferència sobre el mateix personatge. Probablement emigrat de la ciutat de Reus durant la seva infància, pels vols del 1880, Josep Maria Canyelles va exercir com a fotògraf a París, ciutat on va desenvolupar la seva carrera professional basada en la realització d'estudis al natural destinats als artistes. En qüestió de 15 anys va passar d'un petit estudi situat en un carreró de Montmartre a obrir un taller gran i luxós a l'Avinguda Wagram, una de les principals artèries de la capital francesa. Canyelles es va distingir pel seu interès en les perspectives de la fotografia instantània quan aquesta era només una possibilitat a l'abast de pocs professionals, com també va ser pioner a la reivindicació dels drets d'autoria. Ara, una exposició coproduïda per Reus Cultura i la Fundació Privada Redis i amb el fotògraf i documentalista Carles Esporrin al capdavant, recull part de la seva obra al CIMIR. S'interessa per les perspectives de la fotografia instantània,
pensem en una... i que, per tant, en aquell moment era l'abast de molts pocs, fins i tot professionals de la fotografia, i això permet que tinguem doncs, tota una col·lecció d'imatges, especialment de París, però també d'un petit hivern que passa a Figueres, en el qual el que trobem és més enllà del que en aquell moment era doncs, més habitual, que és un paisatgisme, que és una foto molt fixa, ens trobem amb imatges en què el context el posen precisament les persones. La inauguració de l'exposició és aquest dimecres 18 de setembre a les 7 de la tarda al CIMIR. A banda, el 10 d'octubre es projectarà el documental Josep Maria Canyelles, l'ombra del fotògraf, i el 24 d'octubre hi ha programada una conferència sobre el fotògraf a càrrec del mateix Carles Esporrín. Els dos concerts que els Pets faran al Teatre Fortuny de Reus han col·lapsat al web de venda d'entrades aquest matí. El Festival Accents porta els dos formats dels de Constantí al febrer de l'any vinent i les entrades pràcticament s'han esgotat en qüestió de minuts. El servei de venda d'entrades del Teatre Fortuny s'ha col·lapsat aquest dimarts al matí quan s'han posat a la venda les entrades per als dos concerts dels Pets en el marc del Festival Accents. El grup de Constantí celebra 40 anys sobre els escenaris amb dos formats diferents. Per una banda, un concert principalment amb els discos Canta i Balla i Som, i per l'altre, un que combina el Bon Dia i l'Agost. A la capital del Baix Camp hi portaran totes dues propostes, el 21 i el 22 de febrer de l'any vinent, respectivament. L'anunci dels concerts s'ha fet aquest mateix dilluns a les xarxes socials i els grups de WhatsApp han començat a treure fum. A les 10 d'aquest matí s'ha activat el servei informàtic de venda d'entrades i en qüestió de minuts han quedat pràcticament esgotades i el servidor ha caigut. S'ha pogut rehabilitar una hora més tard, novament amb alguns problemes, i oferint les entrades que havien quedat lliures, principalment als pisos superiors. Repsol t'ofereix el temps. Passem a la previsió meteorològica de cara a demà, després d'aquest dimarts en general estable. A partir d'aquest mateix vespre i nit poden arribar els primers ruixats previstos, unes pluges que s'instal·laran definitivament a les nostres comarques a partir de demà i que haurien de comportar una baixada de les temperatures, que es mouran entre els 15 i els 24 graus entre el Priorat i el Baix Camp. Els ruixats s'han de mantenir fins a final de setmana i començaran a esvair-se durant el cap de setmana, deixant unes temperatures prou moderades. Tanquem l'espai del temps amb la imatge del dia que avui ens envia Hilari Aragonès des del Priorat. Es tracta d'una orquídia que tot just comença a florir a les muntanyes de Prades aquests dies de mitjan setembre. Obrim ara l'agenda per la pàgina de demà dimecres. A 6:15 de la tarda, la Biblioteca Xavier Amorós ofereix una nova sessió tematitzada de contes a cau d'orella, una activitat infantil que en aquesta ocasió anirà a càrrec de l'associació Alzheimer Reus. A 9:15 del vespre, el Cementiri General de Reus celebrarà una nova edició del Concert per al Record, Músiques de Tardor, un recital poètico-musical que vol homenatjar els éssers estimats que ens han deixat aquest últim any. I dijous, el Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant acollirà una nova sessió del cicle de cinema Gaudí. Serà a les 7 de la tarda amb la projecció de la pel·lícula Mamífera, de la cineasta Liliana Torres. Si ahir era el Cercle Central de Joel Gomis qui començava la temporada, avui és el torn del Fotli de Paula Jansà. Què ens portes, Paula? Amb quin convidat encetes el curs? Hola, Jordi. Pensava que ja ho havíem parlat, això. M'estàs fent una pregunta una mica compromesa. No et puc dir qui és el convidat d'avui del Fotli, és que és sorpresa, em sap greu. Totes aquelles persones que ho vulguin saber s'hauran de quedar a veure el programa. No marxin, ara, de seguida, al Fotli. Carai, doncs ens haurem d'esperar uns minuts per desvelar el misteri, però vaja, segur que val la pena. Acomiadem aquí el Notícies Vespre i els deixem amb les millors imatges de l'onzena trobada d'elements fets per tu d'aquest diumenge. Un acte organitzat per Canal Reus, que va rebre la participació de més de 250 nens i nenes. Recordin que poden mantenir-se informats a canalreus.cat i a les nostres xarxes socials. Nosaltres tornem demà a les 2 del migdia. Moltes gràcies per la seva confiança. Que vagi bé.